L'Associació Espanyola de Pediatria demana vacunar els nens d'entre 6 mesos i 5 anys per protegir-los contra el virus de la grip. La vacuna no està finançada en aquesta franja d'edat, però ja s'aplica amb èxit a països com el Regne Unit, on està finançada fins als 11 anys. D'altra banda, la Societat Catalana de Pediatria alerta sobre la gran capacitat de transmissió que tenen els nens d'aquesta franja, que són qui finalment acaben encomanant la grip al seu entorn. Des del Parc Taulí expliquen que encara és una incògnita saber quina afectació tindrà la grip aquest any i que tot dependrà de la incidència del coronavirus. Tot i així, també demanen que la població es vacuni. L'any passat no va haver-hi grip, aquest any de moment comença a haver-hi. Clar, si ens ha agafat l'època que comença la grip en un moment de coronavirus baix, segurament tornarà a haver-hi grip. Si tornés a pujar el coronavirus, que no és el que volem, doncs possiblement col·lapsaria una altra vegada la pujada de la grip, però jo quasi prefereixo que torni la grip. Tot i que, després de no circular un any sencer, també és una incògnita què passarà amb la grip, si arribarà més forta, si la gent haurà perdut defenses per estar un any sense estar exposada, és una incògnita. Jo també recomano vacunar-se de la grip. La campanya de vacunació de la grip està en marxa des del 25 d'octubre i es preveu administrar 81.000 dosis a la comarca del Vallès Occidental.